Convocats per la fe de l'Església, celebrem el Dia del Senyor, és un diumenge, però en una connotació molt especial i molt agradable per a nosaltres, que és celebrar la festa de la Mare de Déu de Gràcia, la nostra patrona, a sa casa, al Carmel. Per Crist Senyor nostre. Perfecta en la caritat a veure del Papa Francesc amb el nostre Jesús es va ensenyar i li diem a Déu, Pare nostre regne, faça la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Canta ya, viene un clamor.
Bye.